Hola, soc la Lola, una de les guies aquí a la Casa de les Punxes. Ens trobem concretament a la punxa número 2, aquí en el terrat, i en aquesta punxa es parla molt sobre els artesans que van col·laborar aquí a la casa. Trobem concretament el primer, Enric Monserdà. Va ser el principal decorador i pintor aquí a la casa i a més també va ser amic de Puig i Cadafalch. També Enric Monserdà va tenir el seu estudi aquí a la punxa 1, la punxa més gran que trobem a l'edifici. Enric Monserdà es va encarregar sobretot de tot el detall dels panells ceràmics que trobem a l'exterior de la casa. També trobem el taller Migó, un altre dels tallers més importants que tenim aquí. El taller Migó es va encarregar de fer les vidrieres i aquests vitralls estan fets amb la tècnica del bufat i són vitralls emplomats que presenten motius florals i vegetals de l'època del modernisme. Els trobem sobretot a totes les diferents plantes de la Casa de les Punxes i a més a les porteries. També un dels altres artesans que trobem a la casa és Manuel Ballarín. Manuel Ballarín va ser el forjador i a ell se'l coneix molt bé en aquella època perquè va innovar molt amb la tècnica i en lloc de fer peces úniques feia peces seriades, el que va fer que el preu s'embaratís molt. El treball de Manuel Ballarín el trobem tant en els balcons com a les porteries. I a més, ja per acabar, un dels altres artesans que trobem és Alfons Jujol i Bach, que és l'escultor. Trobem el seu treball a tota la decoració de la façana, sobretot de la façana de l'Àngela i de la façana principal, on trobem tots els motius florals i vegetals.